localitzem, com li donem recolzament a tutela a la distància. També com hem de fer la formació amb hàbits segurs, l'assistència legal jurídica, la protecció legal, la cobertura d'assegurances, la repatriació... Un cop ha passat el fet, això no s'acaba aquí. Segons quin sigui el fet i la circumstància i la situació, això pot durar molt de temps. L'empresa moralment hi té una responsabilitat indirecta, directa amb l'empleat però indirecta amb la seva família. Bueno, depèn de l'empresa, això és una elecció. La direcció escolleix què vol fer en relació a les persones que treballen amb ella. I és aquesta una manera diferencial. Moltes empreses es parlen i s'inflen la boca de parlar de les persones el més important i a vegades en moments com aquest descobrim que importants poc, quasi gens. Potser que ens ho fem mirar en aquest aspecte. També com els donem recolzament jurídic per això. M'acabo de quedar sense... Ara. I una cosa molt interessant que és com fem la gestió de l'entorn i dels companys. Qualsevol incident que passa amb un empleat, estigui aquí o estigui allà, afecta la gent que està al seu voltant, no només a la seva família. I com ho fem? Decidim si ens ha deixat, decidim en un moment determinat treure el despatx, quan el traiem, quan el traiem, qui posem en el seu lloc, com ho fem? Això s'ha de pensar. I aquesta forma part de la crida a la que crec que val la pena centrar-se. I des de l'òptica de l'activitat empresarial, per assegurar la seva continuïtat, hem de pensar quins càrrecs tenim, com els tenim, quins són els clau, com ho fem per cobrir la seva mancança, de quina forma ho gestionarem, com assegurem la continuïtat de les operacions, com gestionem la crisi, com ha de ser el rol d'aquest cap directe, què ha de fer el cap, ho ha de fer només recursos humans, la direcció, quin joc juga en tot això, com fem la coordinació interna, la comunicació interna externa, una acció ràpida i certera o no, quina imatge d'empresa volem donar al final, quines pautes generals donem a la gent perquè segueixi, les polítiques i els procediments que haguem establert, i com en el fons acabem seguint un exemple intern significatiu. Per tant, el que deia l'Alícia de tenir una política per aquests temes, diguem-li amb seguretat en viatges, per mi es converteix en dos. Una, la política que tinc que explicar, que tinc que difondre, que tinc que tutelar i que tinc que vetllar, fins i tot de manera punyent, amb els meus empleats, i la política o la pauta o el pla d'acció especial que jo mantindré confidencial amb un calaix i que Déu faci que no l'hagi de fer servir mai. Però si el tinc que fer servir, el trec de seguida i em poso en marxa. Vol dir, una cosa pública, una cosa més privada, personal i íntima. En realitat, això és part del que l'Alícia ha explicat. Nosaltres no hem de veure-ho això només com els empleats que viatgen, sinó els visitants que rebem. Ho hem de veure des de l'òptica de la política de mobilitat, però també de la política de gestió de viatges. Des del benestar i imatge, fins a seguretat i riscos o l'eficàcia de la mobilitat. I hem de pensar des de la compra de viatges, utilitzar vehicles de tot, fins a allò que se'ns acudeixi que pot ser necessari per cobrir un àmbit que està descol·locat. Això sí, educant-nos al canvi de l'entorn, expandint el model d'empresa, les empreses no es poden estar quietes. La majoria d'empreses d'aquest país, les petites i mitjanes, han hagut d'anar a l'estranger a buscar oportunitats de negoci. I això ha augmentat, com han dit molt bé, els riscos. I tenint en compte els nous conceptes de viatjar o moure-us. Ara, un apunt sobre la jurisprudència. En sabeu molt més, però la primera qüestió és, la direcció de l'empresa vol, decideix ajudar a que si algú ha tingut un problema l'ajuda a resoldre aquest problema? Mireu, la Constitució parla dels riscos i de com els empleats i les empreses i les institucions tenen que donar cobertura. El Codi Penal Espanyol també parla d'això. La Llei de Prevenció de Riscos també. I ara recentment, ara fa poc, el 15 de març del 2017, es va modificar la directiva de la Unió Europea sobre actes de terrorisme, on diu bàsicament en general, i totes elles parlen del mateix, de l'exigència de protecció
dels empleats, dels ciutadans i de les persones que es puguin veure afectades per aquest tipus de fets. I val la pena conèixer-ho, però segurament nosaltres això no ho hem revisat mai encara. No? Tres coses interessants. En el 2016 l'Audiència Nacional va admetre a tràmit una querella per al fet de l'ambaixada a Kabul el 2015. Van morir dos policies espanyols i les famílies van reclamar. I això segurament acabarà donant-li la raó molt més tard del que hauria de ser, però donant la raó a les famílies i amb una indemnització. Indemnització que pagarem entre tots els espanyols, naturalment, això és l'Estat. Però en el 2012, el Metges Sense Fronteres va tenir un cas d'un empleat que va agafar el dengue, va reclamar i li van donar el seu dret de ressarciment. I en el 2004, és un cas, és un clàssic, a una empresa que es deia DCN, Direcció de Construccions Navals, el 2002 va haver-hi un accident a Karachi, es va reclamar, l'empresa va acabar sent condemnada a pagar molts diners. Això és un exemple només, és un exemple i n'hi ha moltes més, i n'hi haurà moltes més. En la mesura que les empreses no fem la nostra feina de tutela, això passarà. Ara, me'n vaig a la més simple. De l'avió de Herman Wins va haver-hi una persona, una dona, que va perdre la seva parella i va resultar que havien estat convivint amb una filla durant 10 anys, però no estaven inscrits a cap registre. Registre de parelles, de fet. Li van denegar la pensió, va reclamar i finalment, ara, fa pocs dies, va tenir la constància de qui l'havien concedit. Un gran avantatge. S'ha de dir que l'empresa va estar darrere recolzant que això es aconseguís. Però, en si sos contrari, el maig del 2017, un jutge de Girona, amb un cas d'accident de treball, no d'un accident d'aviació, denega aquesta pensió de viudetat quan portaven convivint 5 anys, havia fet testament i podien demostrar que era una parella estable. I tampoc estaven inscrits a cap part de registre de parelles de fet. Segurament els que reclamin contra això utilitzaran la sentència anterior. Però està clar que començaran a haver-hi aquest tipus de situacions, interpretacions i de diferències que val la pena que la gent de recursos humans i les empreses tinguem consciència d'elles per determinar com ho farem per poder ajudar. No és el mateix saber que una viuda d'un empleat teu, en aquest cas, té una solució amb una pensió que si no la té. I aquesta és una altra crida interessant. No tinc més. No sé si... 18 minuts. No està malament. Espero haver sigut útil per a vosaltres, espero haver sigut prou estimulador com per fer-vos pensar, creient i tenint clar que el propòsit que perseguim no és un altre, que el de que això, si ens passa algun dia, no ens n'hem penedit d'haver-ho pensat. Gràcies. Moltes gràcies, Josep Maria. Després d'aquesta intervenció ningú dels presents es creurà que està jubilat, com tu has dit, perquè estàs en plena forma i molt actualitzat. Segon, entenc que podem enviar a tots els presents les presentacions, que són molt interessants, us enviarem. I tercer, donat que anem malament de temps, si us sembla bé, farem una pausa cafè de 15 minuts i retornem dintre de 15 minuts. Gràcies. Seguimos hablando de recursos humanos y de gestión del riesgo en viajes de negocios. Y si os parece, ahora vamos a compartir, hemos hablado un poco de el estudio, las políticas, y ahora vamos a irnos a hablar con dos empresas que realmente pertenecen a este mundo y que nos van a poder contar cosas ya muy reales y acerca de su labor y de su ayuda, de las herramientas que tienen a disposición de las empresas para esta gestión del riesgo. Y os presento a nuestros dos acompañantes. A mi derecha está Katia Stas. Katia es licenciada en Derecho, ha trabajado en asesoría jurídica y suscripción, es técnico en producción actuarial primero y después directora de la división Travel de Allianz.
y tiene más de 17 años de experiencia en el sector asegurador y ahora es la directora de mercado de turismo de Aon Risk Solution. Y a la izquierda, Javier Ruz, que es un profesional muy reconocido desde hace muchos años del mundo del turismo, porque le hemos seguido toda la trayectoria a través de empresas muy variadas. Tiene una visión muy helicóptero del mundo del turismo, desde la turoperación, las compañías aéreas, ha trabajado en la antigua Spanair, en Europa. Y finalmente ha empezado a trabajar, pasó al sector de los seguros y actualmente lidera el proyecto Corporate de Helix, que es una compañía británica y que él mismo nos va a contar exactamente lo que es. Si os parece, brevemente, para que nos pongamos en situación, les voy a pedir tanto a Javier como a Katia que nos presenten de una manera muy breve su empresa, en este caso un broker de seguros, y en el caso de Javier una empresa que a nosotros nos costó más saber a qué se dedican, son menos conocidos, pero os las van a presentar. Katia, si nos cuentas sobre tu empresa. Bueno, hola a todos y gracias por estar aquí. Yo trabajo en Aon. Aon es el mayor broker de seguros a nivel mundial, compañía inglesa con sede en Chicago y en Londres, multinacional especializada en el mundo del seguro, pero a mí me gusta decir más en la consultoría de riesgos. A muchos compañeros míos les conoceréis, alguno me lo habéis dicho. Yo vengo representando al mercado de turismo, porque estoy especializada en lo que es la asistencia en viaje. Luego están mis compañeros de Aon Hewitt, que muchos conocéis, que llevan la consultoría de personas, luego otras unidades que llevan los mapas de riesgos, es decir, que analizan cuando una empresa quiere instalarse en cualquier lugar del mundo, todos los riesgos que deben tener en cuenta a la hora de tomar esa decisión, tanto económicos como posible inestabilidad, inversiones, seguridad. Entonces se elabora ese mapa de riesgos a nivel mundial y se actualiza todos los años y está a disposición de todos para quien me lo quiera pedir. Buenos días. ¿Se me oye bien? Sí, vale. Bueno, mi compañía, que requiere ciertamente un poquito más de explicación, de momento el nombre habéis dicho Helix. Vale, pues somos una compañía británica de asistencia sanitaria en viaje, asistencia de seguridad en viaje internacional y en general asistencia en viaje ante cualquier otro tipo de incidencias. Nosotros seríamos, digamos, los actuantes en caso de emergencia, de incidencia en un viaje, que me gusta poner el acento, hemos estado hablando de viajeros durante la mañana, pero tenemos que incluir viajero o expatriado, lo mismo da una cosa que la otra para nosotros. Somos, digamos, o queremos ser primero asesores, primero consultores, para ayudar a la empresa, a la corporación, en la medida de lo posible, porque no se puede evitar el riesgo al 100%, pero para ayudar en lo posible a mitigar al máximo la posibilidad de que esa incidencia en viaje suceda. Pero si llega a suceder, nosotros pasamos a ser la empresa que actúa para darle, lo veremos dentro de un rato, protección de cualquier tipo a ese viajero o expatriado o la asistencia médica o del tipo que requiera. Explicado así, rápidamente. Bueno, pues si os parece, empiezo, Javier, preguntándote. Uh-huh. Realmente las empresas están mandando trabajadores, ¿no?, a zonas, a veces, en las que no hay hospitales que ofrezcan un nivel de servicio europeo. A veces nos encontramos con zonas en donde no hay anestesias. Nos encontramos, por ejemplo, mandamos trabajadores a zonas con inestabilidad política, con golpes de Estado. Sabemos que incluso en determinadas zonas de estas, los seguros no son factibles, es decir, porque estamos en situaciones de absoluto riesgo. ¿Esto significa que en estas zonas la responsabilidad de las empresas es menor? Es decir, ¿hay una mitigación de la responsabilidad de la empresa porque la situación política o lo que sea realmente no favorece otras actuaciones? ¿O las empresas siguen teniendo la misma responsabilidad pase lo que pase? Realmente la responsabilidad es para cualquier lugar del mundo al que podamos enviar a nuestros viajeros o tengamos ubicados expatriados o incluso empleados locales también.
porque lo hemos visto durante esta mañana. La verdad es que poquito me queda que decir, porque han hecho una exposición súper profunda y muy bien diseccionada, Alicia.